Benvinguts a la televisió El Conqueridor. A continuació us presentem el programa La vida de Jaume I, on anem a abordar la figura del rei i el seu temps. És aquesta la manera que tenim nosaltres, l'alumna del centre, de celebrar l'aniversari de l'institut. Esperem que el nostre programa siga del vostre agrat. Comencem amb la primera notícia, les diferents facetes del rei Jaume I el Conqueridor. Hem d'entendre que la idea clau és que Jaume I era un rei croat, és a dir, una combinació de bon cavaller i líder religiós. En segon lloc, hem de dir que la història la fan els homes i les dones, el conjunt de la societat, persones anònimes, més que un rei. Per últim, hem de preguntar-nos d'on venim els valencians i les valencianes? La resposta és que venim del segle XIII. Venim d'aquells milers i milers d'individus que s'instal·laren al regne valencià. Són els nostres antepassats. A continuació, parlarem de l'arribada al castell de Montsó. En aquell moment, Jaume I devia tenir 6 anys i 3 mesos. Llavors, els seus acordaren que l'instruiria el mestre de l'ordre dels templaris a Montsó. Després del seu casament amb Elionor, Jaume va manar als rics homes que anaren amb ell a Terol per entrar a València. En uns segons connectarem amb les responsables que ens mostraran en directe l'enfrontament entre Pere Onés i el rei Jaume I. Anna, Carmen i Núria, esteu allí? Sí, Marta. Anna i jo ens trobem ací. Ara parlarem amb Jaume I i viurem en directe els seus enfrontaments. Ja sentim crits de guerra. Jaume, conta'ns què va passar. Nos vam manar als rics homes que vinguérem amb nos a Terol i assenyalar un dia perquè s'hi reunirem tots. Quan arriba el dia que els rics homes d'Aragó havien d'acudir, només 3 estaven allí, però ens toparem amb Pere Onés, que venia per entrar en terra de moros. Nos us hem esperat a Terol. Jo no podia existir. Uns heu desobeït i ara us pressionarem. Així s'acabaren les paraules fins que poc després don Pere Onés morí. I ara ens tornem la connexió. Anna i Carmen ens han tornat la connexió i passem a la conquesta de Mallorca. Parlarem primerament sobre la travessia cap a Mallorca, després dels primers combats i per últim de l'assalt i la victòria final. En la travessia cap a Mallorca va haver molt mala mar. Ara les nostres corresponsals, entrevistaran a Jaume, que ens dirà què va fer. Anna i Carmen, connectem amb vosaltres. Sí, ja estem així amb Jaume I. Jaume, explica la teva situació en aquell moment. En aquell moment hi havia molt mala mar i davant d'aquest perill ens adreçarem al nostre Senyor i a la seva mare amb aquesta oració. Senyor Déu, bé sabem que ens heu fet rei de la terra i dels béns que el nostre Senyor Pare posseïa per la vostra gràcia. D'aquest viatge què vas aprendre? He après d'aquest viatge en exalçar la fe que ens heu donat i per sotmetre destruir el qui no creu en vos. Ara passem als anuncis. Que bona és l'aigua de la Font Jordana d'Agullent. Sí, fresca i clara, la millor de tot el regne. Proveu-la, no us en penedireu. Després d'aquesta pausa passem a parlar sobre els primers combats. Com va manar a escriure Jaume I en el llibre dels Fets, quan els cristians estigueren a una distància propera dels sarraïns, aquests s'espantaren, giraren el cap i fugiren. Llavors, els cristians s'afanyaren a perseguir-los i a matar-los. Mentrestant, anaven arribant els cristians i anaven matant i abatint els sarraïns allà on es trobaven. Per a parlar sobre l'assalt i la victòria final, els passem amb les nostres corresponsals. Carmen i Anna, esteu ja en el lloc dels fets? Sí, ja estem així altra vegada amb Jaume I. De primer, què hi fareu? I juraren tots sobre els sants evangelis que ningú retrocediria. I després d'oir missa, què vareu fer? Tots s'armaren cadascú amb les armes que hi havia de portar. Escolteu, escolteu! Ja s'escolten crits de guerra!
cavallers i els soldats de peu trobaren per la ciutat que no es preocuparen des que fugiren. I com fou subhastat el botí? Va lliurar el botí als meus vassalls i aquests s'apropiaren dels objectes que trobaren. Ara passem A un reportatge. La resistència andalusina provoca una gran mortandat. Els presoners eren esclavitzats i venuts per tota la Mediterrània, en part com a càstig i en part pel colossal benefici que proporcionava el comerç d'esclaus. Ja en la ciutat, els soldats entraven a les cases, arramblaven els objectes de valor, forçaven les dones i capturaven els habitants. No es tractava de guanyar ànimes, sinó d'ocupar territoris i desallotjar-ne o destruir-ne els habitants. Des de la presa de la capital fins a l'ocupació completa de l'illa, la conquista va ser d'una violència extrema. Després d'aquest reportatge parlarem de la frontera del sud del regne. Conquerida València, s'entrava a una nova fase de la conquesta. El rei continua avançant, creua el riu Xúquer i arribava a Xàtiva. S'estava configurant el regne valencià. L'any de 1244, el Tractat d'Almirà va fixar la frontera entre el regne valencià i la corona de Castella. Ara els passem a un altre reportatge. El tractat fou un acord pacífic entre Jaume I i el futur Alfons X el Savi. Les terres del nord de la línia Biar, Busot i la Vila Joiosa següents del regne de València i des del sud de Castella. Actualment hi ha una representació del Tractat d'Almirà, ara Camp de Mirra, cada 25 d'agost. En l'escenificació participen un centenar de persones, la majoria del poble. En l'escena que representa el Tractat d'Almirà podem observar com els de Jaume I estan separats per Alfons el Savi per un notari. Després d'aquest reportatge, anem a parlar d'Amarrac. Alarraq, què ens pots dir sobre tu? Era un cabdill musulmà i em vaig rebel·lar contra Jaume I a l'any 1247 i 1248. I això per què? Perquè no acceptava la pressió dels cristians i vaig conquerir el castell de Llutxent. Després d'aquesta entrevista tenim imatges exclusives dels enfrontaments. Alarraq. Alarraq va encapçalar dues revoltes molt importants, entre 1248 i 1258, en la qual va ser a punt d'acabar amb la vida de Jaume I, arrugat. Finalment s'exilia a Granada. Aquesta batalla va ser la que hem intentat representar nosaltres. I l'última, en 1276, cridat per la població a falta d'abusos, en la qual el cabdill àrab va acabar trobant la mort mentre es trobava assetjat a Alcoi, a les mans de cavallers vinguts de Xàtiva. Mira aquests cavalls, deu ser de la granja de la Marciana d'Agullent. Sí, aquests cavalls tenen una gran força i resistència i ajuden al nostre rei a vèncer en les batalles. I ara passem a meteorologia. Al nord dels comtats catalans es pot observar una temperatura de 25 graus. Al centre, pluges. No es recomana anar allí de vacances. A les Illes Balears farà una temperatura màxima de 28 graus, on hi haurà núvols amb pluges notables de matinada. I a diferència dels Pirineus, les temperatures mínimes no sobrepassaran els 20 graus. Després de la pausa i de la meteorologia, hem d'acomiadar-nos. Ha sigut un treball en equip i molt divertit. L'hem realitzat l'alumnat de segon d'ESO de l'Institut Jaume I, Neus, Carmen, Núria, Anna, Marta i Anna, amb la col·laboració especial d'Héctor Arrué, Rafa Gandia, Rafa Albert i Miquel Martínez. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat.